Lo que hacemos normalmente es presión intensa. Venimos a presionar, venimos a presionar, ¿vale? Venimos a presionar, venimos a presionar, ¿vale? La tienen ellos. Són les darreres instruccions de l'entrenador de l'Espanya Hockey Club abans d'afrontar un mes decisiu on l'equip s'ho juga tot. El primer repte arriba a partir d'aquest dijous amb la disputa a Valladolid de la Copa del Rei. L'Espanya parteix amb el cartell de favorit a una competició on acumulen més decepcions que alegries. Sempre partim com a favorits, però és un trofeu que sempre ens costa guanyar-lo. Només duim dos Copes del Rei, però hem jugat moltes finals. Sempre se'ns ha escapat al darrer minut o a la pròrroga. Llavors estem nosaltres, està Valladolid, que també té un bon equip, Castellón, inclús jo. Jo crec que els quatre que estem als play-offs tenim opcions. El format de la Copa consisteix en dos grups de quatre equips. Els dos millors de cada grup passaran a semifinals. Els mallorquins es jugaran contra el Castelló, el Tres Cantos, i el debut serà demà contra el Jujol català. És un equip que és molt jove, però té un parell de jugadors molt experimentats i són molt bons, són molt ràpids, tiren molt fort. I en principi és complicat. Al Jujol juga Josep Tomàs, ex jugador de l'Espanya i germà d'Albert Tomàs, peça clau de l'equip mallorquí. Hombre, te jugaré contra en Josep, el meu germà. Jugar contra ell sempre és especial, però bueno, dins la pista no som amics. De fora sí, però dins la pista no. L'Espanya intentarà guanyar la Copa i la setmana que ve, sense temps per descansar, viatjarà a Retel, a França, per disputar la Copa d'Europa. Després arribaran els play-offs pel títol de Lliga. Ens queda ara per davant tot el més complicat. Tenim la Copa del Rei, després tenim la Copa d'Europa, els play-offs. Ara anem a la Copa del Rei i la veritat que l'equip està amb molta motivació i amb moltes ganes de guanyar.